Bé, bon dia. Bueno, sí, al final guanyar sempre és millor, no? Estem contents, evidentment. Sabíem que era un partit important per la classificació, sempre jugar aquí a casa és important una eliminatòria, però també sabem que vam fer moltes coses malament, no? Sabem que no va ser el nostre millor partit, que si volem guanyar tant a Màlaga com a Gran Canària hem de millorar moltes coses, però com et dic, al final una victòria sempre dona ànim, sempre reforça l'equip i ara el que hem de fer és aprendre del que vam fer malament allà i ser conscients que no ho podem repetir en partits com els que venen. Bueno, jugar a Màlaga sempre és complicat, el Carpena sempre apreta. Són un equip que venen de fer també un mal partit a la Champions contra el Manresa i ens esperem doncs, un Unicaja molt agressiu. Tenen jugadors que defensivament són molt forts i que ens apretaran i nosaltres hem d'estar preparats. No? Com et dic, doncs, crec que a Polònia vam estar una mica irregulars, no? I en els moments que vam estar malament, doncs, sobretot vam estar molt tous i a l'ACB doncs, tenim l'experiència que si estàs tou durant 2 minuts t'agafen un avantatge que després és complicat. Per tant, crec que hem d'estar molt concentrats, sabent que ells ens apretaran i com he dit, doncs, intentant millorar aquests petits errors que vam fer. Aquí no sé si entenc que és un partit molt especial. Què treballeu que pugui fer com a tot el que coneix de cara al partit favorablement amb ells? Bueno, crec que sí, que evidentment ens coneix molt, que ha estat aquí temps i que deu ser un partit que té marcat en el calendari. No? Esperem, com he dit, un Unicaja molt agressiu, que ens apretarà des del principi, com he dit, venen de fer un mal partit i bueno, jo que he tingut a l'igual d'entrenador sé que quan venen d'un mal partit doncs, sempre apreta molt i esperem, com dic, doncs, un Unicaja molt agressiu en defensa que ens posarà les coses complicades, però nosaltres tenim ganes d'acabar bé la temporada. Com he dit, estem contents perquè vam guanyar i crec que l'ànim de l'equip ha millorat, però sabem que vam fer moltes coses malament i que les volem millorar si volem guanyar. L'altre dia a Polònia es veurà que els jugadors que estaven una mica més en segon pla van tenir actuacions importants i això pensant que al final del CNE també és important no cal tenir tothom activat perquè ara farà més falta de treballar a tothom a tope. Sí, crec que era un dels objectius del partit, no? que diversos jugadors que com dius tu, doncs, sembla que estaven en segon pla, doncs, que agafessin una mica de protagonisme, que agafessin ànims. Com he dit, una victòria doncs, sempre dona ànim a l'equip, però hem de tenir els peus a terra, hem de saber i ser conscients que vam fer moltes coses malament, que si repetim en partits com el de l'Unicaja o com el del Gran Canària, doncs no tindrem cap opció. Per tant, hem d'estar contents, evidentment, però també ser conscients de lo que hem de millorar. Bueno, com dius, doncs, contents de la victòria, però conscients de que vam fer moltes coses que hem d'evitar repetir si volem tenir opcions de guanyar Màlaga. Tots sabeu què ens espera a Màlaga, quin equip ens trobarem, quina intensitat ens trobarem, com dius, venim d'una derrota dura i estem convençuts doncs, que l'equip que ens trobarem a Màlaga no serà el que va jugar a Manresa i que s'aproparà molt més al Màlaga que ens hem trobat els últims cops que hem anat allà. Sabem de la intensitat que exigirà l'Ibona aquesta setmana als seus jugadors i hem d'estar preparats per això. Hem d'estar conscienciats de que juguem un camp molt complicat, un equip molt dur, que a casa juga molt bé a bàsquet, que són molt intensos i que, evidentment, doncs, ens exigirà el nostre màxim nivell si volem tenir opcions de guanyar. Bon dia. Si serà un partit especial per enfrontar-vos a l'Ibon i si el tens enfrontat per un entrenador que fins fa res ha treballat amb tu, és més fàcil o complica més a l'hora de preparar?
Home, que serà especial segur, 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 per mi, per ell, pels jugadors, per el nostre staff, per tothom serà especial. No sé què dir-te si és millor o pitjor, sí que sabem doncs, que algunes jugades de les que utilitza les utilitzem nosaltres, els jugadors veuran a pista jugades que estan acostumats a defensar, ell també està acostumat a haver defensat aquestes jugades, doncs serà tot una miqueta especial, però jo crec que un cop sortim a pista els jugadors s'obliden de tot això, nosaltres ens hem d'oblidar de tot això i a nivell de preparar el partit doncs, no ens canviarà molt, no ens canviarà molt, sí que potser tens algunes jugades que et coneixes més i no les hauràs de preparar tant com els altres equips, però al final, més enllà de les jugades, jo crec que serà molt important la intensitat amb la que juguem, la concentració que tinguem durant tot el partit i que cosetes com aquestes de, doncs, del fet que fa especial enfrontar-te a Ribon doncs, ens afectin el menys possible i un cop saltem a pista doncs, estiguem centradíssims amb la feina que hem de fer. Bon dia. Les claus doncs, passen una mica per la concentració i la intensitat, no? Preguntava que el partit de l'Eurocup semblava que seria més, que no patirien tant, no? I no sé si van ser aquests aspectes que es van fer una mica això, patir més a la final. Sí, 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 va tot lligat, eh? O sigui, sempre parlem de concentració i intensitat i al final és l'execució de com fem l'estratègia defensiva o la responsabilitat individual que té cadascun al moment d'executar-la, no? I sí que és veritat doncs, que al partit d'Eurocup l'altre dia vam agafar una renda de 16 punts i vam deixar de fer les coses que estàvem fent bé i per això vam permetre a l'equip rival tornar al marcador, no? Llavors sabem que l'ESLASC no té res a veure amb l'Unicaja, que aquest equip té un nivell molt inferior al de l'Unicaja i que a més, doncs, qualsevol errada que cometem ens castigarà, no? Llavors, per això creiem que és molt important estar concentrats, estar amb molta intensitat, perquè si mai fem alguna errada doncs la corregim o la camuflem amb aquesta intensitat i aquesta activitat, no? Més enllà d'això, doncs hem d'estar concentradíssims amb les poques normes que tindrem defensives i executar-les de la millor manera possible. Aquesta estudi de dues jornades, diumenge i tercera, hi ha molts enfrontaments directes de la farmàcia, però és una mica això que hi ha pressió, si us afecta d'alguna manera, no? Perquè al final algun dels rivals sumarà o no intenteu dominar els lluitadors de vosaltres? Bé, nosaltres intentem centrar-nos en nosaltres, sí, intentem. Una altra cosa és el que fem, no? I el que fa cadascun dels jugadors, que els sents a tots parlant de jugar aquest contra aquest, és millor que guanyi aquest o l'altre. Com dius, quan hi ha enfrontaments directes, doncs n'hi ha un que perdrà, però n'hi ha un que sumarà, no? Llavors, d'aquí a final de temporada, doncs tothom ha de jugar una mica contra tothom acabarà sumant i nosaltres l'únic que hem de fer és centrar-nos en nosaltres mateixos, intentar competir i a tots els partits que juguem i intentar guanyar el màxim possible, encara que sigui, em sembli un tòpic, no? Ara ens venen dues sortides molt complicades i estem centrats única i exclusivament en Unicaja, a veure si poguéssim treure un bon resultat, sabent que és molt difícil, però la nostra intenció és aquesta, anar allà a competir al màxim i si poguéssim sumar una victòria, doncs encantadíssims de la vida. Jo volia preguntar-te pel cas específic de Yannick. No sé si heu tingut molt de temps per preparar la seva adaptació, no? O no li fa falta, perquè a punt de creure que és capaç de fer-lo, però no sé, en aquest cas especial, com el veus? Que va marxar a fora, no he tingut, crec que no he tingut massa temps. No hem tingut molt temps, no. Va jugar al partit, s'ha quedat aquí i ha estat entrenant amb el Jaume un parell de dies, ha estat fent entrenaments individuals. El que dius, no? Un jugador que creiem que pot tenir punts, que va fer una bona presentació contra un equipàs com el Barça, i això et parla del nivell que pot tenir, no? A vegades quan venen jugadors d'altres lligues no saps si s'adaptaran bé o no. Jo crec que va demostrar que pot tenir el nivell per competir bé aquesta lliga, per ajudar-nos, per donar-nos més armes ofensives, però també per ser sòlid al darrere, no? Llavors jo estic content de la seva prestació del primer dia, jo crec que ell es va quedar tranquil de la seva posada en escena i té moltíssimes, moltíssimes ganes d'ajudar l'equip, d'estar amb nosaltres, d'aportar coses, o sigui que jo crec que tot el que l'envolta és positiu. No sé com estan els jugadors, si hi havia algun tocat, si hi havia alguna baixa, després de la mili, que no vas comparar amb la mili, no sé si hi haurà un tal, però no té cosa així. Bueno, avui tenim entrenament, el cas de la mina és el més especial perquè estava fent entrenaments individuals i avui seguirà fent això. Llavors, el més probable és que demà no viatgi amb l'equip, encara ens queda l'entrenament d'avui i veurem com evoluciona tot, però el més normal és que ell no viatgi i viatgem els 13 que estem a part d'ell. Esteu? Merci. Merci.